El 27 de octubre, y bajo el lema Trastornemos la calle, se ha desarrollado por Barcelona una manifestación reivindicativa organizada por el movimiento trans más alternativo y que ha tenido su réplica por todo el mundo en el mismo día. Se definen a sí mismos como a transfeministas y anticapitalistas, y pretenden la despatologización y la visibilización de la transexualidad. El acto de protesta ha tenido lugar en el marco del Octubre Trans, un mes de actividades con un marcado carácter reivindicativo. Para que nos hable de ello, hemos entrevistado al activista trans Teo, presente en la manifestación. Doncs es van començar a fer manifestacions semblants a aquesta, jo crec que el 2007, i es començaven fent manifestacions en coordinació amb, primer va ser en París i després amb altres ciutats del món que es van anar afegint. Llavors les reivindicacions des del principi van ser manifestacions per l'empoderament trans, contra la patologització de les identitats trans, perquè bueno, no sé si sabeu que els processos de transició en aquest país i en molts altres forcen a les persones trans a passar per una consulta psiquiàtrica i a que sigui un psiquiatre qui determini el gènere de les persones trans. És un procés, el procés psiquiàtric és variable. Depèn del criteri del psiquiatre, si valora que tu ets suficientment masculí per ser un home o suficientment femenina per ser una dona, que són criteris absolutament subjectius, no? Perquè al final què és ser un home i què és ser una dona, no? I quins són els seus criteris de masculinitat i de feminitat, que la veritat són criteris absolutament retrògrads, tipus masculinitat supervinculada a machirulisme de futbol, mecànica, etc., i feminitat supervinculada a nines quan eres petita, flors i, no?, aquest nivell. Heterosexualitat, evidentment, no? Vull dir que aquests són una mica els criteris. El que demanem és, o sigui, el que reivindiquem és que cadascú és autònom per decidir sobre la seva pròpia identitat, sobre el seu propi cos i sobre la seva pròpia vida, i que ningú ha de tenir la tutela sobre aquesta decisió, ni un psiquiatre, ni l'Estat, a l'hora de decidir què es posa i què no es posa als documents oficials, no? Però reivindiquem també que la sanitat pública ha de cobrir, ha de cuidar aquest procés, perquè al final és un procés que tot i que no ho entenem com una malaltia per res, sí que és un procés que requereix de certes intervencions mèdiques que nosaltres no podem fer, i algunes que nosaltres sí, no? Però, i que al final, pues, viure en aquesta societat sent un home amb pits o una dona sense pits és molt dur, i en tant que la societat és així, és la societat que s'ha de fer càrrec de que tothom pugui viure en un estat de benestar, diguem, estat de benestar, en una situació de benestar. Jo crec que el moviment trans és molt divers. És la veritat que des del principi que es van començar aquestes manifestacions fins ara hi ha hagut una assumpció de la reivindicació de la despatologització per part d'una amplíssima part del moviment trans. Jo no m'atreviria a dir potser tot, però sí una amplíssima part. Sí. Jo crec que podem fer una diferència entre avanços legals i després avanços a nivell d'estigma, de visibilitat, així, no? Llavors, jo crec que a nivell d'això, de reducció de l'estigma sobre les persones trans, de visibilitat, així, s'ha avançat un munt a tots els llocs, no? Perquè al final el que fem és reivindicar que les nostres identitats són identitats no només vàlides, sinó identitats que ens poden fer felices, no? Intentar desvincular-les una mica de totes aquestes narratives de patiment que sempre estan associades a les identitats trans, no? Després, a nivell legal, en aquest país, per molt que han sortit ministres dient que les identitats trans no haurien d'estar patologitzades i tal, ministres del mateix partit que va aprovar l'última llei, que és una llei que avança respecte a l'anterior, però és una llei patologitzant, no hi ha hagut canvis a nivell legislatiu, però sí això, canvis a nivell d'estigma. I després altres països, com per exemple Argentina, sí que s'han aprovat lleis d'identitat de gènere que donen molta més autonomia de decisió sobre les persones, no?